Soc la Carla Mirón i vaig estar a la xerrada de l'Amanda a l'Institut Manolo Hugué i després el dissabte vaig anar a la xerrada del Leonard a l'Ajuntament. Jo sóc la Paula Rodon i vaig anar el dissabte a la xerrada de Leonard Renteria. Soc la Maria i vaig estar a l'institut a la xerrada del Hassana i també vaig anar a la del Leonard. Jo sóc el Ferran i vaig tenir la sort d'anar a la xerrada del Leonard Ventura com a cap de l'agrupament Escolta Pasqualet i com a jove del TOC. Soc l'Aina i vaig estar a la xerrada de l'EDA a la Pia. Soc la Berta i vaig estar a la xerrada del Hassana al Pic del Vent i a la del Leonard Renteria a l'Ajuntament. Ens va insistir molt en això, que uns drets que nosaltres tenim assegurats aquí, en molts altres llocs del món no estan assegurats, i que per nosaltres sigui un hàbit no significa que en un altre país hagin de lluitar cada dia per aconseguir-ho. I ens va, a mi almenys em va ajudar moltíssim a tenir una visió més oberta, per dir-ho d'una manera, dels problemes que n'hi ha, que no tot és aquí Caldes a Europa, sinó que és en tot el món i no tothom té els mateixos drets que tenim aquí. I llavors, el Leonard em va semblar una xerrada bastant dinàmica perquè vam estar fent rap i això, i va explicar també la situació d'allà de Buenaventura, i també és la mateixa reflexió que vaig fer amb l'Amanda, que hem de valorar moltíssim i lluitar moltíssim pel que tenim aquí ara, perquè és que allà són drets humans fonamentals que no tenen gens assegurats. Jo crec que el Leonard ens va fer com entendre ja no només que aquí està molt normalitzat, sinó que allà està molt normalitzat que no els tinguis. I no sé, és una cosa que em va impactar i que crec que també s'hauria de dir. En el meu cas, amb el Hassana, em va fer pensar que a altres països, aquí per exemple, qualsevol cosa que passa en general surt a la premsa i tot. Però allà, coses que està desapareixent molta gent o morint per la guerra o el que sigui, això no surt. Aquí, per exemple, no ens informen de res. Si passa alguna cosa a Nova York o així, ens entenem de tot, però a llocs, per exemple, d'Àfrica no ens arriben tantes coses com d'allà, i també està bé que facin aquestes xerrades per conscienciar-nos i si volem ajudar o fer coses, que sabem que també passen aquestes coses. I del Leonard em va semblar molt bé el que fa amb els joves de Buenaventura, que els ajuda a no anar per mals camins a la vida i de tot, amb raps i coses així dinàmiques. Doncs per mi, que vaig assistir a la xerrada del Leonard, primer com a cap vaig pensar que era una xerrada molt interessant pels meus joves, perquè crec que és una cosa que no poden veure cada dia, llavors crec que puguin viure aquesta experiència és molt productiu i que els ajuda a veure que no només el que passa aquí és una cosa normal, o que hi hagi gent aquí que estigui sense casa, pot ser coses que passen arreu del món i que potser no ens entenem, I crec que era molt positiva en aquest sentit i en el sentit que va ser una xerrada superdinàmica, que ens ho va fer passar molt i molt bé i que els meus joves s'ho van passar bé i que els hi va interessar i crec que els hi va cridar molt l'atenció el que va dir. De fet, a mi encara se'm posa el pèl de punta quan penso en quan ell va dir que potser es moria d'una bala algun dia, i penso que és una cosa que ell ho veu com una cosa normalitzada i que aquí és com una cosa super heavy i que jo no ho penso mai, que moriria d'una bala, i que ell ho deia així com supernormal i crec que és una cosa que hem de tenir molt en compte. Doncs jo vaig estar a la xerrada de l'EDA i el que em vaig emportar d'aquella xerrada és principalment adonar-me que quan molts cops veiem quantes morts hi ha hagut al Mediterrani o notícies com aquestes, normalment veiem un número i no reflexionem què hi ha més enllà d'aquell número, que són totes aquestes famílies que no saben si els seus éssers estimats estan morts o els han raptat o qualsevol cosa. Doncs jo vaig estar a la xerrada del Hassana i el que em va quedar, i el del Leonard Renteria,
I el que m'agrada més del Hassana va ser que deia que, clar, allà tu, quan t'expresses o fas alguna cosa, a la mínima t'amenacen de mort o et fan cadena perpètua a la presó. I clar, això és com molt injust perquè només t'has expressat i el que ha dit la Maria i la Carla i el Ferran i totes, que com que no surt molt a la televisió i no ens donem compte de tot el que està passant en un altre país i és molt fort quan t'ho expliquen. Vale, doncs, una de les coses que em va sorprendre és la que ha dit el Ferran, que el podien matar d'una bala un dia així. Bueno, doncs, jo no penso que un dia em puguin anar pel carrer i em fotin un tiro. Una altra cosa és que hi va explicar que la seva germana li van matar dos marits. I no sé, és una cosa, i més ell explicava com molt normalitzat. I llavors jo crec que si el meu germà li maten dos marits, no ho explicaria com, bueno Carla, saps què? Que avui fa bon temps. M'entens? No sé, és una cosa que em va sorprendre. I una altra cosa que també em va semblar molt important va ser que hi va explicar al final de tot que si teníem uns drets era perquè en el seu moment havia hagut algú en un passat que sense saber que nosaltres podíem gaudir d'aquests drets els tenim perquè aquesta gent ha lluitat. I jo crec que això és una cosa que no es fa perquè, és com que ja el tinc, doncs ja està, i la gent no lluita prou pels seus drets. Amb el del Leonard opino igual que ella, i amb el del Hassana, doncs a mi em va sorprendre que molta gent ha estat raptada i clar, tota aquesta gent té una família i aquesta família potser ara tenen molta més por perquè no s'atreveixen a sortir al carrer o qualsevol cosa, i són molta gent, ara no me'n recordo la xifra, però és molta gent desapareguda o que potser estan morts, no se sap. I també doncs, que si tu expresses la teva opinió, a ell per exemple el van condemnar a cadena perpètua i ha hagut de marxar al seu país, que clar, normalment ningú vol marxar al seu país, però igual que per exemple els refugiats, ha estat obligat perquè si no el posen a la presó per expressar la seva opinió sobre el que està passant. I això també em va sorprendre bastant. Normalment quan tu crides als joves del CAU a que vinguin a una xerrada, penses, els estic portant a un lloc on hi haurà una persona parlant amb un PowerPoint i serà superavorrit. Llavors els estic dient que vagin a un lloc on realment jo també m'avorriré, no? I arribar allà, trobar-te el Leonard i que comencéssim a fer activitats, jo crec que va ser la cosa més sorprenent que em podia trobar, no? Perquè vaig dir, així segur que es queden amb alguna cosa. I més quan estàvem tots allà cantant un rap, passant una bona estona amb una persona que ha viscut unes experiències que són molt diferents a les nostres i que penso que ens podia ajudar i que fer-ho veure a través de dinàmiques potser és molt més productiu per a un jove que a través d'una xerrada amb un PowerPoint o un vídeo. Vale, doncs jo el que més em va impactar, com ja he dit abans, és el fet de que tu normalment quan estàs veient les notícies veus un número de gent que ha mort o que ha desaparegut i tu no et pares a pensar, o sigui, veus el número i per tu és això, és un número. Però realment l'EDA em va fer reflexionar i em va fer adonar-me que darrere aquest número hi ha moltes famílies que no saben si el seu ésser estimat està viu o està mort. És com que estàs en un punt d'incertesa i no saps res. Una mica ho han dit totes també, però jo crec que a la del Hassana el que em va sorprendre més va ser que estiguessin condemnat a cadena perpètua i per això hagi de sortir del seu país, i que una vegada ens explica que enmig del seu país on viu hi ha com un mur que si intentes passar només a l'apropar-te et disparen. I del Leonard Renteria em va sorprendre que jo pensava que no farien rap, en plan, ens van separar pels grups, vam agafar la lletra, o sigui, ens vam inventar una lletra i vam rapejar amb ella i em va agradar bastant a mi.
A mi el que més em va sorprendre de xerrar amb l'Amanda va ser que la situació extrema que viuen allà, que potser per tenir un abort de forma natural et poden condemnar a 50 anys de presó tranquil·lament. I que encara hi ha dones a la presó pel fet de només d'haver avortat, i això només a El Salvador, que no sabem en altres països. Però que em va semblar molt fort que encara hi hagi dones a la presó pel simple fet d'haver avortat només. I llavors, a la xerrada del Leonard, sí, ja ho han dit tot, no? Em va sorprendre que ens va fer ser conscients de coses molt greus que van passar al seu país, amb fets més dinàmics i amb vídeos i amb raps i això. Com seria la meva vida si hagués nascut a un lloc sense dret a llibertat d'expressió? Si tu dones la teva expressió et condemnen a cadena perpètua o a mort. Veient que gent propera o de la ciutat, veïns o el que sigui, han estat o desapareguts o que els han condemnat a mort o a cadena perpètua per dir la seva opinió, jo crec que encara que jo volgués, igualment segur que la meva família i tots dirien no ho facis, perquè tots segur que viuríem amb por de que ens passés el mateix que ells. I a més, també amb la preocupació de que ningú periodista ho diu enlloc, doncs també amb la por de que et passi alguna cosa si dones la teva expressió, però clar, volent donar-la, doncs seria difícil de viure allà. És difícil viure allà. Jo quan estava a la xerrada del Leonard Ventura sí que em vaig imaginar, visquent la seva situació, jo crec que em quedaria tancat a casa. O sigui, el primer pensament que se'm passava pel cap era en plan, si jo sé que surto i puc morir d'una bala, em quedaria a casa. Però clar, després li dones voltes i jo com a futur educador social vaig dir, Ferran, no estaries fent això, tu estaries al peu del carrer intentant ajudar la gent, intentant fer que el món canviï, perquè al final també sóc monitor d'un CAO i intentem que les coses, per petits canvis, canviïs el món i que la gent pensi d'una altra manera, perquè no és just que una persona no pugui expressar el que ell sent o que mori d'una bala pel fet de ser d'un barri no d'un altre, perquè a l'altre barri veu una altra màfia. I jo crec que per això estem, que ell potser viu aquesta situació on té el perill de morir d'una bala, però jo aquí també puc canviar les coses i també puc ajudar que aquesta persona ho passi millor, Jo sí que anava reflexionant sobre què faria jo si estigués en aquella situació. I crec que si em trobés a la mateixa situació en la que estava l'Eda al Perú, hagués fet el mateix exactament que ella. Però després, a mesura que va anar avançant la xerrada i va anar enfocant més la xerrada cap a totes aquestes mares i famílies que no saben on estan els seus familiars, o com a familiar mateixa, jo no sé si tindria el valor d'afrontar la situació com l'estan afrontant ells. O sigui, és una situació que realment impacta i m'hauria de trobar en aquella situació per saber què fer. Vivint en un país o un poble o una ciutat, no me'n recordo, on estàs amenaçat a cadena perpètua per només sortir i fer una manifestació o penjar-ho a les xarxes reivindicatiu, jo el que faria seria, jo suposo que em passarien els vídeos i editaria els vídeos. És que és el més que puc fer. I sortiria a les manifestacions, però jo tindria por per a veure si en qualsevol moment sé que em puc morir amb una bala. Clar, jo suposo que si em trobés en la situació d'estar al Salvador i tenir els meus drets, ja no només el dret de l'abort, sinó tenir molts drets humans tan, com dir-ho, no sé, invisibilitzats, saps? No sé si lluitaria. O sigui, sí, perquè jo sóc una persona que si m'agrada aconseguir les coses i si vull una cosa lluito per aconseguir-la, però jo no sé si de primeres em sortiria a lluitar per això. Perquè, clar, vull dir, sempre, al cap i a la fi, sempre hi ha por a que m'empresonin, por a que... I jo crec que la lluita que estan fent allà
molta i és molt valenta, perquè és que al cap i a la fi, vull dir, a la mínima les podem tancar a la presó per... Bueno, jo crec que ajudaria a les dones que estan tancades a la presó a que sortissin i això, bueno, però que no sabria si tindria el valor suficient per fer-ho. Jo crec que és com ha dit l'Aina, que jo crec que m'hauria de trobar realment en aquella situació per saber què és el que faria. Però jo crec que sí que és veritat que tindria por, com diu la Carla, de que m'empresonessin o que em tiressin una bala o qualsevol cosa, però jo crec que com el Ferran jo també sortiria als carrers a intentar... Jo també intentaria sortir als carrers a intentar que canviés alguna cosa. O sigui, els petits canvis ja poden produir grans canvis, no? I que al final que ells vinguin aquí ja està produint un canvi en els joves que han escoltat aquestes persones, perquè ja s'han plantejat com és la vida en altres països, ja han vist que no tothom té els mateixos drets que tenim nosaltres i llavors ja és un petit canvi, no? I aquesta gent ja sap que hi ha gent que no viu el mateix que nosaltres i per tant està més conscienciat, que ja és un pas. Però jo crec que ha d'anar més enllà, no? Per exemple, la xerrada del Leonard ens va demanar de fer una tasca que era fer un rap. Llavors, com a CAU, penso que la nostra tasca és intentar complir això i visibilitzar com a CAU el que vam veure i el que vam viure amb el Leonard, no? I que a partir d'aquestes coses els petits canvis facin un canvi en el món, no? Que, jo què sé, te'n vas un dia al bosc i el neteges, ja és un petit canvi en el món, no? Perquè ja no estàs contaminant. A partir d'aquests petits canvis jo crec que podem aconseguir que tothom tingui els mateixos drets i que tothom siguem igual, que al final és el que importa, no? En el món, que tothom tingui els mateixos drets. Vale, doncs jo penso que, jo no sé si com a societat podem canviar això, però jo trobo que, per exemple, m'ha ajudat molt a plantejar-me les coses i crec que si trobem amb més gent que es plantegi les coses amb aquestes xerrades, sí que podríem arribar a canviar més a nivell general i adonar-nos de les coses que estan passant al nostre voltant, o sigui, no només a Europa, perquè molts cops només ens adonem del que passa aquí, sinó també adonar-nos compte del que està passant fora. Doncs jo crec que podem canviar més les coses, sent més conscients del que passa en l'altre país i, com ens van dir el Leonard, que molta gent que ha fet xerrades va penjar fotos a les històries d'Instagram o al seu Instagram dient que mucha fuerza para Buenaventura. Sí, no es deia Buenaventura, no? És que no sé. I llavors, que això animava els joves d'allà i les persones d'allà amb més força, pensant que altra gent de l'altra punta del món, per exemple, sap què està passant al seu país, de la situació que es troben i aquestes coses. I sent conscients i difondre la informació de què està passant això a aquest país, doncs jo crec que seria un canvi ja. Jo crec que sí que podríem canviar les coses, com ha dit la Berta, doncs, difonent la situació que estan vivint allà ja és una mica un canvi de mentalitat, no? Perquè ja amb les xerrades que ens van venir a fer, jo i moltíssima gent de la meva classe estàvem d'acord amb això, de que no tenim res assegurat aquí i allà estan lluitant per això. I el mínim que podem fer nosaltres és fer un recolzament i dir ei, que està passant això al Salvador, està passant això a Buenaventura, està passant això a molts llocs del món. I saps que com a mínim nosaltres no tenim el problema, però ajudem a visibilitzar els problemes dels altres. Perquè al cap i a la fi són igual d'importants els problemes que passen a Catalunya, els problemes que passen a Equador, els problemes que passen a Buenaventura, al desert del Sàhara o a Pequín. Vull dir, jo crec que donant visibilització a això doncs, es podria canviar una mica la manera de veure les coses. Cada cosa que s'ha aconseguit ha sigut perquè hi ha hagut algú que des d'un petit fet, jo crec que ja no només és visualitzar-lo, sinó que encara que sigui petit, de mica en mica s'anirà fent més gran i arribarà un dia en què potser perquè el que estan fent allà en aquell lloc concís no
no ho farien, però com que tenen una pressió d'altres països d'àmbit internacional, doncs potser diuen, bueno, doncs potser ni que sigui per quedar bé, doncs ho fem. Doncs jo opino com tots els altres que amb només conscienciar-nos ja és un petit canvi. A tu t'han vingut a fer una xerrada dels immigrants, lo malament que ho estan passant, també la família, que potser no saben si està morta o no. I per exemple, hi ha un partit polític que vol fer fora tots els immigrants sense importar-los res, ni sense estar conscienciats de res, doncs clar, tu no votis aquest partit polític, no ajudis amb lo negatiu. Si com a mínim ja estàs conscienciat ja és un petit canvi, així que... I també si a les xarxes socials poses alguna cosa també ajuda, suposo. Jo crec que, com deia l'Eda, nosaltres pel simple fet d'haver nascut on hem nascut, sí que tenim els drets garantits. Però que si, per exemple, haguéssim nascut a un altre país no tindríem aquests drets i que és realment qüestió d'atzar. O sigui, tu no neixes tenint uns drets garantits, sinó que el teu ambient el teu ambient és qui te'ls aporta. Només per ser on som tenim els mateixos drets i per l'educació, depèn de la gent, de l'educació que rebem tenim els mateixos drets o no. Jo crec que no tenim els drets humans garantits perquè, principalment, ara mateix sí que tenim uns drets, tenim el dret a l'educació, tenim el dret a la sanitat pública, però, per exemple, també tenim el dret humà de tenir un habitatge i no tothom té un habitatge. I jo, per exemple, si en un futur, per motius, no puc pagar una casa, jo em quedaré fora de la casa perquè em desnonaran. Ara per ara, a mi no se m'ha faltat mai cap dret humà, però tot i que tenim els drets humans més garantits que en altres llocs del món, no els tenim garantits del tot. Depèn de quin partit polític pugui entrar al govern, ens pot treure moltíssims drets a les dones, i hi ha moltíssima gent. I jo crec que és això, que ara sí que tenim uns drets humans garantits, però hem de lluitar moltíssim per tenir-los assegurats, per dir-ho d'una manera, i per assegurar-nos que no ens falten els drets humans ni aquí, ni a El Salvador, ni a cap lloc del món. Hi ha drets que jo crec que sí que estan més o menys assegurats, depenent del lloc on visquis, però hi ha coses que jo considero que haurien de ser drets, però com l'habitatge, per exemple, i no està considerat com un dret, perquè si no l'Estat l'hauria de garantir i no el garanteix. I també que jo crec que tot i que estiguin garantits s'ha de lluitar perquè en qualsevol moment pot anar a un partit polític i dir doncs mira, aquest dret no em sembla bé, el trec. I llavors jo crec que s'ha de lluitar ja no només perquè conservar els drets que tenim, sinó perquè aconseguir nous drets que potser tu ara no ho veus com un dret, però en un futur sí que ho pots veure com un dret. Nosaltres hem de seguir lluitant per conservar els drets i per altres coses que encara no estan com a dret aquí, i també lluitar pels drets de l'altra gent, que hi ha drets que tenim aquí super des de fa molt temps i que allà altres llocs del món com Buenaventura o d'on eren tots els de les xerrades o més no tenen drets que nosaltres aquí tenim super clars, super de fa molt temps, i que també hem d'ajudar a lluitar pels drets, perquè potser nosaltres el seu govern potser ens escolten més a nosaltres que els seus propis habitants, i també les xarxes socials, ajudar-los i altres coses. Això, jo crec que si ens paréssim un dia a mirar la llista de drets humans que se'ns han de garantir com a persones humanes, fliparíem de les coses que no estan garantides ni inclús aquí. Que és una lluita constant que hem de fer com a persones i que sí, potser aquí tenim una millor vida perquè tenim un millor estatus i perquè tenim més diners i pel que sigui, però hem de lluitar pels nostres drets i pels seus, perquè, com m'han dit, el dret a la vivenda és un dret humà i aquí no s'està garantint, o altres drets, un dret a l'educació, hi ha gent que no es pot pagar aquí una educació, que ha de demanar beques o ha d'anar a on sigui perquè poder portar el seu fill a l'escola,
o els joves immigrants que venen aquí i acaben en centres perquè no poden viure aquí sense pares, no? I jo crec que hi ha molts drets que estan sent vulnerats, que hi ha molts drets que no som conscients que són drets humans i que hem de lluitar perquè siguin drets humans reals. Jo els diria que doncs, la seva xerrada a mi em va agradar bastant perquè jo vaig notar, em vaig quedar bastant tocada quan em va explicar el Leonard Ventura això del tret. I llavors, quan el Hassan ens va explicar allò de la frontera, i jo els diria que gràcies per haver vingut a Caldes i haver-nos explicat, perquè jo em vaig quedar bastant conscient del que està passant en un altre país i que aquí no en som gaire conscients perquè no surt a les notícies. Jo crec que els diria que moltes gràcies per obrir-nos els ulls, perquè al cap i a la fi, vull dir, hi ha moltíssimes coses que ens podien sonar, però que no sabíem de primera mà com podien arribar a ser dures, per dir-ho d'una manera, i jo crec que van fer un paper superimportant tant a l'institut com a la xerrada tant a la xerrada de l'Amanda a l'institut com la xerrada del Leonard a l'Ajuntament, perquè jo crec que ens va ajudar a obrir-nos els ulls i a pensar que no som només nosaltres que hem d'estar bé, sinó que és el món, per dir-ho d'una manera, i si aquí estem bé però allà no estan bé, ningú està bé. Saps? Perquè al cap i a la fi tothom som persones i a totes ens uneix els drets humans i com a persones no se'ns haurien de ser vulnerats mai, perquè una persona és igual una persona aquí a Catalunya, una persona a Noruega, una persona a Índia i una persona a l'Equador. I això que jo crec que ens va servir moltíssim perquè almenys a mi em va ajudar moltíssim a pensar més en global. Doncs jo coincideixo amb elles, els donaria moltes gràcies per venir, per portar-nos informació de primera mà. És important fer saber a la gent que hi ha drets que no estan igual a tot arreu i moltes gràcies per haver vingut. Que com elles els voldria donar les gràcies perquè ens han conscienciat de tot el que passa als seus països i que segueixin fent-ho tant amb joves com amb gent més gran o més petita inclús, perquè està molt bé el que no fa la premsa, que ho faci gent d'allà que ho està vivint en primera persona i que són molt valents, s'ha de tenir molt coratge per poder atrevir-se, a expressar-te sense por a que, tot i que hagin de marxar del seu país, s'han d'expressar de tot el que passa, que són coses molt dures i que és difícil. I gràcies. Jo, com han dit totes, primer de tot els donaria les gràcies, no? Jo en concret al Leonard, i penso que a part de donar-li les gràcies per venir i conscienciar-nos, crec que és gràcies per lluitar cada dia, no? I que els petits, com he dit abans, que els petits canvis poden fer grans coses i que segueixi lluitant, que els recolzarem en el que puguem i a mi el que em va sorprendre, també li vull dir, és que em sorprèn molt que tingui la capacitat de somriure cada dia vivint el que viu, no? I crec que això és una cosa molt maca que aquesta gent té, que és la capacitat de somriure, i crec que això no ho han de perdre mai, que és la capacitat de poder somriure i ser feliç per molt que els teus drets no estiguin garantits. Vale, doncs jo si li hagués de dir alguna cosa a l'Eda, li donaria les gràcies, com han fet ells, per fer-me empatitzar amb mi i altres companys amb aquestes situacions que quan les veiem aquí les veiem com molt fredes, però realment, si tu estiguessis en aquesta situació doncs no sabries què fer i voldries que algú lluités per tu com ho fan ells, i doncs donar-li les gràcies per ensenyar-nos com podem des d'aquí lluitar per ells i això. Gràcies per tot.